Devoció, tradició i austeritat són algunes de les paraules que acostarien a definir l'experiència que el públic ha pogut viure aquest 14 i 15 d'agost a l'església de Sant Andreu. El misteri de la selva ha culminat el seu 43è cicle de representacions, relatant un any més l'assumpció de la Verge Maria en cos i ànima al cel. Més d'un centenar de salvatans i salvatanes, entre actors, tècnics i col·laboradors, s'han encarregat de mantenir viva la flama d'aquesta peça, la més longeva d'Europa, conservada de forma íntegra i en català antic. Des de fa més de 4 dècades, l'essència del misteri s'ha mantingut gairebé intacta. Molt pocs són els canvis que s'han anat incorporant al llarg dels anys. Ara bé, enguany, n'hi ha hagut un de destacat, el relleu en el paper de la Verge Maria en el passi del dia 14. La jove salvatana Judit Agràs ha assumit la responsabilitat d'encarnar el personatge principal de l'obra, després de tota una vida estretament vinculada al misteri, tant ella com la seva família. El seu pare, de fet, supervisa la il·luminació del muntatge i la seva mare, Dolors Masdeu, va ser Mare de Déu durant 15 cicles consecutius, del 1986 al 2000. És la segona vegada en els 43 anys de vida de la peça que una filla agafa el testimoni de la seva mare representant el paper protagonista, després que anteriorment ho hagués fet Núria Caçador. Ha estat precisament la mare de la Judit qui s'ha encarregat de vestir-la i donar-li els darrers consells abans d'arrencar amb l'obra. El misteri recrea els darrers instants de la vida terrenal de la Verge Maria, així com la seva dormició i la posterior assumpció al cel i coronació. Els passatges vocals de la Verge es converteixen en l'eix vertebrador de la peça. La representació del dia 15, on la salvatana Irene Gomis s'ha tornat a posar al capdavant del paper de la Verge, ha comptat, en el paper de Sant Joan, amb el debut del salvatà Albert Cid, director de l'Escola de Música. En tractar-se d'un text medieval que data de la segona meitat del segle XIV, el misteri acaba basant part dels seus fonaments en la universal pugna entre el bé i el mal, personificada en aquest últim cas pels dimonis, que irrompen inesperadament al temple i són repel·lits pels cants del gran cor. Els elements que intervenen en el misteri, pocs però simbòlics, guien l'espectador durant tota la representació. Un dels moments amb més càrrega emocional és la processó del cos jacent de la Verge després de la seva dormició per una església de Sant Andreu completament a les fosques, amb els cants dels apòstols com a únic acompanyament. Perquè siguen ben complides amb la gran La coronació i els cants finals han arrencat els aplaudiments d'un públic que en les dues posades en escena d'enguany han comptat amb la presència de diverses autoritats religioses, socials i polítiques, com ara l'arquebisbe de Tarragona, Monsenyor Joan Planelles, a més de diversos regidors de municipis del camp, representants comarcals i també del Parlament. L'emoció ha esclatat entre els intèrprets del misteri amb les darreres ovacions del públic, molt especialment per la Judit. Posar-se a la pell del personatge central del misteri ha implicat certa dualitat, mentre que per una banda els nervis han fet acte de presència, han acabat diluïts per l'honor de portar sobre l'escenari la figura de Maria, un paper que, com la resta de personatges, té implícit un important treball vocal, forjat durant els darrers mesos. Molt descansada, ha anat molt bé
i bé, s'agraeix molt sentir el caliu de la gent i fer-ho davant de la gent que estimes i de la gent del poble. Vam començar a finals de maig i bé, ha sigut un no parar, però tot l'esforç ha merescut la seva recompensa. La Dolors, la seva mare, ha viscut des del gran cor i molt emocionada el debut de la seva filla, un debut que permet assegurar el relleu dels principals papers del misteri de cara als pròxims anys. Tot el rato la veia d'esquena o així, de costat. Bé, molt bé, la veritat és que és un gust. Portem tota la vida que estem al misteri, l'estimem molt i bueno, és un gran goig. És una peça que la portem fent, jo per exemple fa 40 anys que faig el misteri, i saber que les noves generacions continuen i el fet que jo vaig fer de Mare de Déu i ara la meva filla ho faci és un gran orgull, no? És molt bonic. Tal com marca la tradició salvatana del Dia de l'Assumpció, la segona i última representació del misteri ha estat precedida per la processó de tots els actors i actrius que participen en la posada en escena. La comitiva ha arrencat des del Portal de Vall fins a la plaça de Sant Andreu, amb l'acompanyament de la colla infantil de Diables de la Selva. Amb els dos passis del 14 i 15 d'agost es posa punt final al 43è cicle de representacions del misteri, que arrencava el juny amb un taller de gospel a càrrec de Moisès Sala, l'estrena d'un llibre amb les partitures de la peça, una sessió interpretativa a càrrec de les actrius locals Cristina Masdeu i Roser Martínez i una exposició retrospectiva.